Vaig pensar que podia fer fins a quarts d'11 o 11 i penso que la millor manera també de desestressar-se, de deixar anar una mica els nervis que puguin haver-hi, seria anar a córrer i aquest és una mica... El... Ha començat així, en llevant-me i a les bambes. No pot. Jo havia sigut jugador d'àmbol en el club d'àmbol de Cardedeu, però arriba un moment en què ja no, ja no el dones de, de si sí, i bicicleta, anar a córrer, qualsevol cosa lligada la natura, passejar per les muntanyes, és el que són les meves aficions a nivell esportiu. A nivell esportiu. I sempre que puc, el que passa que cada vegada es pot menys i això és una, una dinàmica una mica perversa, perquè com menys surts, menys et veus en cor a sortir i arriba un moment que has de cas d'esforçar-t'hi de, per fer-ho. A nivell laboral, eh, això sóc treballo per compte propi i sóc autònom, i, I la veritat és que clar, els resultats els vam saber fa tres setmanes. De manera que eh, tampoc podia preparar una, un canvi organitzatiu que després no fos necessari emprendre perquè no, els resultats no fossin els que esperàvem. Eh, I aquestes tres setmanes he intentat organitzar-me d'alguna manera per poder continuar. És evident també que això són quatre anys. I per tant, eh, quan acabi aquest, eh, aquest període, jo tinc que tornar a treballar i tinc que tenir una flama encesa en el lloc de treball que, com deia, és, és compte propi i és autònom. Alguna cosa haig d'acabar fent, la veritat és que tinc un soci, i un company, eh, que segurament que assumirà el que jo estava fent i haurem de mantenir també una mica el foc encès. Quan em pregunto com em, com em compaginaré eh, aquests prou propers, propers dies aquests propers mesos i, i anys, per dir-ho d'alguna manera, la veritat és que el trobo una mica és un incert en aquests moments, és un incert perquè no sé exactament què és el que em ve a sobre i quins seran els meus horaris eh, laborals i vitals, eh, si és que podran separar-se d'alguna manera, que també, que també és una qüestió que no tinc clara. Jo el dia d'avui, la veritat és que encara no, encara no hi quepo, no? d'alguna manera, no, no sé ben bé què passarà, estàs, estàs en una mica una espècie de, de pel·lícula, eh? i no sé, em pregunten si estic nerviós, i la veritat és que no ho estic, Ara aquest dematí pensava que potser estava una mica preocupat per si el discurs que vull llegir eh, no està a l'alçada de les circumstàncies o acaba sent massa senzill i massa poc profund. Aquest és el nerviosisme que tinc. Assumeixo aquesta responsabilitat jo, jo repte, i el repte i, i tinc neguit per, per saber-ho fer bé. Aquest és una mica, també una mica el, el handicap que tinc en aquests moments. És si en sabré, si en sabré començar bé, jo penso que és molt important començar bé, aquesta primera setmana crec que és molt important i, i vinc molt verd, la veritat és que vinc molt verd, espero trobar molta gent que m'ajudi, però sí que aquesta por, que, és, que no potser no seria la paraula por, sinó la, la responsabilitat, el poder complir amb el compromís que estàs dient que vols assumir i saber-ho fer. I a veure com engegar. Eh, saber engegar, que per mi és un, eh, en aquests moments és això. I el dilluns moltes ganes de, de començar, d'entrar per la porta i dir comencem perquè és que volem arrencar.